La plataforma d'afectats per la hipoteca, el que és a nivell nacional, a nivell de país, realment ha fet una feina extraordinària, vull dir, amb una sèrie de campanyes o amb l'estop desnonaments o amb la ILP que ha propiciat l'aprovació d'aquesta llei a la que feia referència, o amb temes com la dació en pagament, que també va ser una campanya concreta doncs, que van portar. Realment els últims anys han posat el tema d'habitatge en l'agenda política de tothom, en l'agenda mediàtica, és un tema que hi han fet una feina extraordinària i no la voldria en cap cas desmereixer. Després la PA, bueno, doncs la PA al final són persones concretes amb noms i cognoms doncs, que treballen en una ciutat, treballen en una altra. A nosaltres ens agradaria molt que la PA de la Garrotxa doncs, fos una entitat col·laborativa amb nosaltres, de fet ho és, perquè estan a la taula d'habitatge des del moment de la seva creació, el que ens agradaria és que fos, que optés sempre que fos possible, entenent també el seu paper de reivindicació de que quan una cosa no els hi agrada prou, doncs puguin denunciar-la per mirar de millorar-la, però ens agradaria una PA molt col·laborativa i no tan combativa, deixa-m'ho dir d'aquesta manera, sense voler desmereixer el conjunt de l'activitat que la PA ha fet a Catalunya. Ara en aquest moment ho tenim així, és a dir, tenim una PA, van celebrar l'altre dia els 2 anys, però bueno, és aquelles situacions no, de que tampoc et conviden i després et diuen no hi he anat, home, no, si em convides sí que hi aniré, només faltaria, vull dir, sempre anem a tot arreu on ens conviden, vull dir que a vegades també s'ha intentat doncs, per part d'algunes persones doncs, buscar aquesta part més de confrontació amb l'administració, que jo crec que és equivocada, no és la nostra intenció. Nosaltres el que ens agradaria ser el màxim col·laboratius amb ells, perquè al final l'objectiu, que és el de bueno, doncs, reduir l'exclusió residencial, vull dir que les persones doncs, accedeixin a més facilitat a un habitatge, és un objectiu compartit per la PA i per descomptat per l'Ajuntament.